Aquest diumenge s'ha celebrat a Balaguer el tradicional aplec del monestir de Santa Maria de les Franqueses. Els actes han començat a primera hora amb la caminada des de Balaguer cap al monestir, on en arribar s'ha fet un esmorzar de germanor i una ballada de sardanes a càrrec de les cobles Marinada i Vents de Riella. Els actes han continuat amb una missa al monestir i en acabar un dinar popular. Ja a la tarda, una visita guiada al monestir a càrrec de violoers, guiatges i una ballada de tarda amb la cobla Vents de Riella ha tancat l'aplec. Pel que fa a l'apartat musical de la ballada de sardanes, l'aplec de les Franqueses ha estat escenari al matí de l'estrena a les Terres de Ponent de la sardana Coti per Coti, la versió escrita íntegrament per a cobla del popular tema de Detallets i que ha estat interpretada a l'esplanada del monestir a càrrec de la cobla Vents de Riella. I llavors el que han fet és reprendre el que van fer l'any passat, és el segon any que es fa, i llavors amb 3 novetats. La primera novetat és que hem tingut 2 cobles tocant conjuntament, jo crec que això a Balaguer no ho havíem vist mai, això vol dir que hem tingut una ballada doble, un coble, després l'altra, després la primera, després la segona, després tocant conjuntament. Un dels moments més bonics és quan s'han posat a tocar conjuntament el Pont de Balaguer, ha sigut espectacular. La segona sorpresa ha sigut que hem estat un dels primers llocs de Catalunya que s'ha pogut ballar la sardana Coti per Coti dels Tallets, dels Tiets. És una cançó que ja fa molts mesos que sona, i llavors la setmana passada es va estrenar la versió coble. La versió només per a coble, sardana sencera amb curts i llargs. Es va estrenar la setmana passada i en una setmana ja la tenim a Balaguer, per tant estem molt contents. Balaguer a la cresta, al top del sardanisme més actiu de nivell de país, per tant, hem sigut un dels primers llocs de tot Catalunya on s'ha pogut ballar. I la tercera cosa que ens fa molta il·lusió és un compromís. És un compromís que tenim el col·lectiu sardanista de Balaguer, ens vam constituir aquest mes d'abril, és la nova associació sardanista de la ciutat, fer més de 25 anys des que es van dissoldre els Amics de la Sardana, que no hi havia cap agrupació sardanista, i vam pensar, això no pot ser, i per tant teníem clar que quan s'acabés la capitalitat havíem de reprendre el fil, donar-li continuïtat i crear una associació sardanista. Ja l'hem creat i abans vam assumir una sèrie de compromisos públics. Vam dir, quan fem 25 anys ho celebrarem regalant una sardana al monestir de les Franqueses i d'aquesta manera reivindicant que és un monestir cistercenc i que hauria d'estar a la ruta del cister, i ara hem arribat a 25 socis i per tant que hem fet? Hem estrenat una sardana, a més li hem encarregat amb un dels compositors més moderns, perquè és ultramodern, el Ferran Carballido. És una sardana que podria ser perfectament la banda sonora d'una pel·lícula, els que l'heu sentit. Ha agradat moltíssim, una sardana gens clàssica, una sardana molt trencadora, que agradarà moltíssim i jo estic segur que sonarà moltíssim, i es diu La mística cistercenca. S'ha estrenat avui i n'estic satisfet. Ha estat una gran cobla i un gran aplec aquí en un lloc que jo no havia estat mai, aquí al monestir de les Franqueses, i la veritat és ben encisador. I és una sardana dedicada aquí, al monestir, i té un estil simfònic que combina també allò que volen els balladors, és a dir, un salt petit i un fort així amb força per saltar, però combina recursos d'harmonia moderna, dels antics modes grecs, i també té un cant de tenora molt compromès, que per cert el nostre tenor, el Joan, l'ha defensat molt bé, i n'estic content de com ha estat tot, i jo espero d'aquesta manera que si jo explico una mica la música meva com és, que la gent ho conegui millor i ho entengui millor, perquè hi vaig treballar molt. L'aplec de les Franqueses l'organitza l'associació Amics del Cister i l'aplec de la sardana, la nova associació sardanista, col·lectiu sardanista de Balaguer. L'aplec compta també amb la col·laboració de Dona Rural, la parròquia, la colla Santa Maria de les Franqueses i la Paeria de Balaguer.